Com m'agrada això de trencar barreres i sobretot ser referent per a altres xiquetes, ja que durant molt de temps no ha sigut el cas. Avui ens acompanya Carolina, que des de molt jove ha intentat complir els seus somnis. Carolina, benvinguda. Gràcies. Jo ara mateix estic un poc flipant perquè m'han dit que als 16 anys vas escriure la teva primera novel·la. Com va ser això? Com te vas introduir en la lectura? A veure, doncs va ser una cosa des de ben xicoteta. Vaig començar a llegir i a escriure. Va ser primer, els meus pares me van introduir a la lectura. Jo sempre de xicoteta me llegia en contes, jo anava a la biblioteca, me tirava hores allí. A lo millor si podia agarrar 5 llibres, doncs agarrava 10, perquè m'agradava una muntona la lectura i llegir. I després ja, quan vaig tindre la capacitat de poder escriure, crear històries, vaig començar en crear contes. No sé, fàbules, de princeses, coses així més infantils. Clar. I ja quan vaig tindre uns 11-12 anys, que ja vaig llegir novel·la, vaig començar ja en històries més adultes, per així dir-ho, però mai vaig pensar en publicar, ni res. Simplement perquè t'agradava. Sí, clar. I sí que vaig escriure alguna novel·la, però hasta que vaig escriure, en 13 anys vaig començar a escriure la novel·la que he publicat ara, que és El Palacio de la Sangre. Collins, Sí. quina traça, no? Des dels 13 anys ja Sí. dir, vaig a ficar-me, Sí, que fort. I alguna cosa me deja pensar, Carolina, que tant tu com jo, que som joves, però ja hem pogut viure això de que ens costa més fer alguna cosa simplement per ser dones. Tu ho has viscut? Ho has notat? a veure, per ser dona, crec que jo almenys no ho he notat, però sí que és veritat que per ser jove sí que he tingut Clar. por de a publicar i tot això, perquè, per exemple, jo quan vaig començar a escriure aquesta novel·la, jo escrivia en una llibreta, tenia les meves idees i sí que ho parlava amb els meus amics i n'hi havia gent que me deia, és que eres molt jove, és que el llibre no va ser bo, és que no vas a poder publicar-ho. I jo això, pues, òbviament, no me sentava bé. Clar. Però després me vaig donar compte que n'hi havia molta gent, moltes dones també, perquè considero que ara n'hi ha moltes més escritores que abans, i vaig veure que moltes dones publicaven, i joves com jo, i vaig dir, per què no? Clar, si ho fan elles, perquè no podries Clar. tu, no? Sí, Te van servir de referent. sí, la veritat és que sí. Que bé, m'alegra molt. I també una cosa que destaca de la teua novel·la és el biaix de gènere, el Sí. sesgo de gènere, per si algú està perdut. Per què decideixes incorporar-lo? A veure, jo a l'edat que vaig escriure el llibre no vaig ser molt conscient de que hi va introduir aquest tema, però sí que és veritat que per l'època en la que se desenvolupa el llibre, que és els anys 50, sí que és un tema que està molt present. Clar. I, per exemple, la novel·la se desenvolupa en un institut i sí que és veritat que aquest sesgo de gènere se nota molt en les relacions entre els xiquis i les xiques i és inevitable. Clar. I també he escoltat que estàs escrivint la teua segona novel·la, Sí. així tenim la primera i així està la segona. Sí, I també vas a introduir coses del masclisme? sí, la segona novel·la és Promeses vacíes, que tinc alguns capítols publicats en Wattpad, que és una aplicació per a publicar històries, i estic ja intentant publicar-lo en alguna editorial. molt bé. Sí, l'he enviat a alguna editorial. I sí que en aquest llibre he introduït temes de violència de gènere i de masclisme, però sent conscient, no com en el primer llibre, Clar. perquè en aquest llibre sobretot parla d'una relació en concret, que és una relació abusiva, i la parla és una relació d'adolescents, que comença sent una relació idíl·lica, però després Se torna sí, tòxica. se torna tòxica, molt abusiva, i parla un poc de com no caure en aquestes relacions i, a més, com després sortir i sanar aquest trauma. Perquè la protagonista sempre n'hi ha com flashbacks durant la novel·la. I la protagonista primer té 30 anys i anem per carrera i té 16, que és quan té la relació. I clar, ella en 30 anys i s'ha herida, no l'ha sanat, i se parla un poc d'això, de com eixir d'ahir. I jo, sense voler ficar-te pressió, hi ha alguna mena de data de publicació ja? La tens concreta? No Encara tinc res, la veritat és que no. estàs en procés. Sí, estic en procés. Pues molt bé, no t'ho he preguntat abans, on podem aconseguir la teua novel·la? Pues podeu aconseguir-la, me podeu parlar per Instagram, que és @colorgrides. Vale. Me podeu escribir i vos dono la novel·la firmada, dedicada a el Que que bé. vulgueu. Sí. I després n'hi ha 3 punts de venda en el poble, Molt bé. en la vall. Teniu multicòpies, mandarina, arts i flors i després superdecor.
Increïble. Sí. I també està a la biblioteca, per cert? Sí, a la biblioteca també està. Superimportant. Sí, no me'n recordava, però sí, està a la És biblioteca. molt important, perquè sempre jo faig mig i mig, a vegades comprar segona mà, i si no Sí, a la això està molt biblioteca és molt bon recurs. Entenc que aquesta passió dels llibres et portarà a escriure més de segur, però t'agradaria moure't de gèneres o t'agrada on estàs? M'agrada moure de gèneres perquè, per exemple, el primer és més fantasia, sí que n'hi ha misteri, amor, però sobretot és fantasia. És més juvenil. Però el segon llibre, que és Promesas vacías, sí que és més un llibre més adult i sí que és thriller completament. Vale. En el component d'amor, i ser amor tòxic, Sí. però és thriller completament. Has I sí canviat prou, sí, és un gir sí, gran. i sí que m'agradaria canviar algun llibre de romance o no sé. Clar, anar variant, no? Sí, la veritat és que sí. I com te sents al ser dona escritora tan jove, compaginar els estudis i demés? Pues a veure, jo me sento al final que crec que sóc bastant afortunada perquè al final sóc molt jove i crec que no és gens fàcil, la veritat, publicar en la meva edat. Al final, l'editorial en la que he publicat és una editorial de coedició i he pogut publicar sent menor d'edat per això, perquè és diferent a una editorial tradicional. Però sí que és veritat que crec que he tingut moltes oportunitats per a poder donar visibilitat a les meues novel·les i jo com a escriptora jove. Per exemple, vaig fer la presentació de la novel·la a la biblioteca, he donat xerrades en col·legis també i crec que també estic orgullosa d'això, que potser alguns xiquets puguen veure-me com un referent d'alguna manera, ja no sols per escriure, sinó per a altres coses com dir, ostres, la chica tan joven ha hecho algo importante i a lo mejor és impossible. Ho volia fer, el seu somni, Claro. ho està aconseguint, jo també vull ser com ella, no? Per Sí, exemple. que a lo millor pareix impossible, però no, si tu treballes i... I t'ho proposes, no? Sí, I el fet de ser dona a l'hora de publicar, m'has dit que és més el ser jove, però el ser dona en general, com trobes este món? a veure, jo ara Sé que crec... és pronte, però Sí. per lo que has vist i viscut. A veure, jo crec que abans era molt més difícil, perquè al final les dones hem estat censurades, I silenciades. sí, silenciades també, però crec que ara en les xarxes socials també n'hi ha moltes més escritores dones, no sé, en xarxes socials n'hi ha moltes comptes d'escritores ja que no hagin publicat, sinó que escriuen en Wattpad o que fan contingut de llibres, i sí que és veritat que jo crec que ja nos estamos haciendo como un hueco Molt bé, en clar. el sector editorial i a més jo crec que ara se venen més llibres escrits per dones que per homes. Sí. O sigui, jo per el que estic veient, jo és que estic molt en el món dels llibres i tal, en les xarxes socials, i jo veig més recomanacions i lectures de dones que d'homes. Jo crec que això... Superimportant. Sí, Sí, jo és que justament no m'he llegit de dones, llavors no... Però sí, jo també ho note i sobretot tindre un referent aixina de jove per als demés, per a dir, si ella ho fa, jo també puc. sí. I tu segur que has tingut molts referents de dones que dir, ostres, al veure tanta gent en xarxes socials Sí. i dir, mira, s'estan llegint, hi ha un espai per a mi, doncs aprofitar-lo, veritat? Sí. I en l'àmbit, tens referents que siguen dones? Sí, la veritat és que sí. Sobretot els referents que tinc són amigues meues que han publicat o que són escritores. Per exemple, una en concret és Raquel Tirado, que si està escoltant això, pues la saludo des d'ací. I ella crec que també és de Castelló, i ella va començant autopublicant en Amazon i ara està publicant en editorials molt grans i al final és un exemple de que a lo millor pareix algo impossible, però si treballes, te busques un poc la vida, al final te pots fer un lloc en el món editorial. I sí que és veritat que n'hi ha moltíssimes dones que són escritores i que admire. Ara no sabria dir-te quines, però sí que és veritat que dones que tenen més o menys la meva edat que han publicat també són un gran referent per a mi, la veritat. Clar, perquè veus que els passa i dius, Sí. jo podria ser aquesta persona. Sí. I també si estan al teu voltant te poden ajudar a aconseguir-ho. O sigui, se fa molt... Se aterra, no? El Sí. projecte i el somni i dius, ostres, que de veritat puc aconseguir-ho, no? Sí. Que bé. Doncs mil gràcies per vindre i de debò te desitgem la millor de les sorts. Moltes gràcies.